Bon dia. Les negociacions entre l'empresa municipal de transports de Palma i els seus treballadors estan rompudes. Després d'haver arribat a un acord per qüestions de seguretat, higiene i horaris de descans, el punt de conflicte es troba ara en la consolidació o no dels 2 dies de vacances planejats com a alternativa a la congelació salarial. Tercera jornada de vaga a l'empresa municipal de transports de Palma avui de matinada, però tot i això s'han respectat els serveis mínims. Els treballadors han decidit deixar sortir els 85 autobusos que estaven autoritzats entre les 5 i les 8 del matí. El comitè considera rompudes les negociacions amb l'empresa i ja pensa en les 2 jornades de vaga de 24 hores convocades pel dia 4 i 5 firmes són les que han presentat els comerciants de Porto Cristo a l'Audiència de Palma. Els empresaris reclamen al jutge que obri temporalment durant l'estiu el pont de Riuet de Porto Cristo mentre no es decideixi si és enderrocat o es manté. Els comerciants diuen que alguns establiments ja han hagut de tancar, ja que els autocars no arriben a la zona i que sense el pont els turistes opten per anar-se'n a altres llocs. El pont elevat està tancat al trànsit des del passat mes de gener. Les càmeres de seguretat instal·lades durant el darrer any al centre de la ciutat d'Inca, a Mallorca, han aconseguit reduir els casos de vandalisme i els desperfectes en el mobiliari urbà. La policia local està molt satisfeta pels efectes dissuasoris d'aquest projecte. De fet, ja està prevista la instal·lació de més càmeres a més espais públics. Antònia Salort, exregidora del PP i actualment al grup mixt de l'Ajuntament de Ciutadella, a Menorca, declari demà davant els fiscals anticorrupció a motiu de la seva imputació a l'operació Xoriguer, que investiga possibles contractes irregulars a l'àrea de turisme del consistori quan ella era tinent de batlle de Governació la passada legislatura. La multinacional Kraft ha romput el contracte que tenia amb Queseria Menorquina. La planta de Maó perd així un dels 3 principals clients als que abasteix i baixa notablement la seva producció. La pèrdua d'aquest client és un cop dur per a Queseria Menorquina, ja que s'afegeix a la delicada situació de l'empresa a l'espera de la decisió judicial sobre l'expedient de regulació temporal. El barri de la Marina a Eivissa aquests dies comença a despertar després d'uns mesos d'inactivitat. Ja podem trobar els primers restaurants i comerços de la zona que obrin després d'un hivern tancats. Els empresaris esperen una temporada semblant o millor a la de l'any passat. Els hotels comencen a obrir les portes i abans de l'arribada de la temporada alta, molts cerquen ampliar la clientela tradicional amb noves propostes. A Cala Millor, a Mallorca, han apostat pel ball, una manera diferent d'aprofitar les instal·lacions hoteleres i atraure usuaris abans del temps de sol i platja. Més de 500 persones ja han demanat les seves acreditacions per assistir a la 3a edició de la Fira Innovem. La cita és dijous i divendres a la sala multifuncional d'Es Mercadal a Menorca. L'esdeveniment, convocat per l'Associació de Joves Empresaris de les Balears, serà un punt de trobada entre empresa privada i administració. Entre els ponents destaquen l'economista Leopoldo Abadia o la responsable de màrqueting de Desigual. Les intervencions es podran seguir en directe al Naval de l'Illa del Rei a Menorca fa 300 anys. Aquest hospital militar, construït pels anglesos en un illot enmig del port de Maó, va estar actiu fins fa poc més de 40 anys. Des del seu tancament, l'abandonament va abocar a la runa aquest edifici emblemàtic de la dominació anglesa. Ara, gràcies a un grup de voluntaris, a poc, l'illa de l'hospital recupera el seu esplendor inicial. Andratx, a Mallorca, ha acollit la primera de les seves fires. Els carrers del centre del poble han estat l'escenari de la mostra artesana especialitzada en productes ecològics del municipi, una de les primeres cites de la temporada per als firaires, que es perllongarà fins ben entrat l'estiu. La ciutat d'Eivissa gaudeixen aquests dies de la Setmana del Llibre Infantil. El programa inclou diferents activitats per a fomentar la lectura als més petits. Esperen amb entusiasme la sessió de contacontes. A Formentera aquests dies es pot veure el treball del ceramista Àngel Berenguer a l'exposició Pescadors de Formentera. La mostra està inspirada en la vida marinera de la Pitiusa Petita. Podeu passar a visitar-la per la sala d'exposicions de Sant Francesc fins al proper cap de setmana. El bon temps va acompanyar ahir els voluntaris que es van acostar fins a l'Illa del Rei del Port de Maó per ajudar a tenir els jardins a punt per a la seva celebració del 300 aniversari de la construcció del seu hospital. A més de feina, van poder gaudir d'una bona passejada per les instal·lacions